Senyor Batlle, regidores, regidors, pregonera, pollencines, pollencins i a totes les persones presents, bon vespre. Aquí i ara. Amb el pregó comença oficialment la Patrona 2026, tot i que ja s'ha iniciat fa unes hores en la baixada de bandera i fa unes setmanes en les votacions, i el juny amb el cartell de les candidatures per als càrrecs. I també podríem dir que fa pràcticament un any, dia 3 d'agost de 2025, quan va començar el compte enrere per les festes d'enguany. Comptar els anys per patrones, així com altres ho fan al gener o al setembre a l'inici del curs escolar, forma part de la identitat col·lectiva pollencina. Aquest cercle, que mai es tanca i en què cada any li donen continuïtat, suposa un moment d'il·lusió. Il·lusió de celebrar una vegada més les nostres festes, amb els de sempre, o mostrar-les a nouvinguts. Il·lusió de reviure els actes més estimats durant una setmana sencera, o il·lusió pels retrobaments en unes dates tan assenyalades. En un món molt ràpid, evolutiu i canviant, viure amb tanta intensitat aquestes festes, i d'això no ens podran acusar el poble pollencí, suposa un arrelament i un sentiment de pertinença a un territori i a una cultura que en els temps que corren s'ha d'avaluar. Com bé diu el lema de les nostres festes, qui estima la patrona la respecta, perquè entendre el significat i estimar una festa, una persona, un lloc, una llengua, vol dir demostrar-li respecte. D'això, de conèixer, estimar i respectar, en aquest cas, el català, la pregonera de la Patrona 2026 en pot parlar una llarga estona. Teresa Cànovas Llompart va néixer l'1 de febrer de 1961 i és diplomada en Magisteri i llicenciada en Filologia Catalana. Diu que no té massa records de la seva infància, però sí sap que de ben menuda li encantava jugar al carrer a pilota, a corda, a cincodolets i a l'elàstic. En 10 anys va canviar d'escola i de poble per traslladar-se a ciutat, on el que no ha oblidat és que quan vivia interna duia una bossa de plàstic dins la butxaca quan li tocava sopar de pan cuit i acabava menjant quelis amb nocilla. Mireu si va començar prest la seva relació especial amb el català, que va aconseguir que les 5 companyes d'habitació que tenia, totes d'arreu de Mallorca, acabassin xerrant en la nostra U. Era obvi que na Teresa es decantaria per lletres, però Filologia Catalana no va ser l'opció inicial. A primer de Magisteri va cursar l'optativa de català en Vial Majoral, qui a part de la llengua també els ensenyava coneixements sobre la cultura popular. De fet, va ser el primer contacte a nivell educatiu que va tenir amb el català i va poder comprovar que llengua i cultura eren una barreja molt seva. A partir d'aquest moment va incorporar el català als estudis de Magisteri i amb uns quants anys més va sortir de la Universitat de les Illes Balears, diplomada en Magisteri i llicenciada en Filologia Catalana, tot i l'amargura que li va provocar el llatí. La relació de na Teresa amb les llengües va molt més enllà. L'interessen en profunditat, conèixer-les per de dins i saber com utilitzar-les per transmetre missatges que se puguin entendre a la primera o no. A Teresa Cànovas no li estirava l'ensenyament i, sense saber-ho, va trobar l'única sortida laboral que li podia agradar, les correccions i les traduccions de textos. A continuació, explicarà en detall la seva estada de 35 anys a l'Ajuntament de Pollença com a assessora lingüística, però es podria resumir en què ho va trobar absolutament tot redactat i escrit en castellà i enguany que s'ha jubilat ho deixa tot més que consolidat en català. També en què és una gran persona, professional i companya, a la qual, si m'ho permeteu, admir i aprecio. I sí, na Teresa s'ha jubilat, però li continua provocant un mal interior escoltar un estem on tenim que, perquè ho du a la sang. En la seva faceta de relació amb la cultura popular, en bons anys ja es va apuntar a Vall de Bota Palma perquè allà s'ensenyava per punts, fet que encara no havia arribat a Pollença, on només se feien balls compots. Els 18 formava part de l'Esbar Pollencí i uns anys més tard va col·laborar en la recuperació dels Cossiers, essent la tercera dama. En 15 anys, na Teresa ja escoltava Lluís Llach i son pare li deia que se deprimiria. Ella li deia que no era depressió, que era emoció. Per ella, la llengua i l'emoció es complementen, perquè el català és una part importantíssima de la seva vida. A nivell laboral, durant tota l'estada,
com a lingüista, a l'Ajuntament de Pollença ha lluitat perquè la llengua catalana sigui d'ús públic i administratiu, i no tan sols de casa. A nivell personal, practica accions quotidianes per reivindicar la seva llengua. La més important, parlar-la. Fins i tot a un viatge a Alemanya, on es dirigia la gent amb un bon dia. Com no podia ser d'altra manera, sí, va de llengua. És el títol del pregó que Teresa Cànovas dirà tot seguit. En acabar el pregó, al batlle de Pollença, el senyor Martí Marc ens dirigirà unes paraules. Després podrem gaudir del tradicional concert que cada any ens ofereix la banda de música de Pollença i a la sortida es repartirà granissat a totes les persones assistents. Abans de donar pas a la veu protagonista d'avui vespre, cal recordar que l'Ajuntament de Pollença ha donat continuïtat a la campanya de comunicació, prevenció i sensibilització de les nostres festes amb el lema «Qui estima la patrona la respecta», com a part del programa Festes Segures. Ha seguit l'aposta per la difusió d'infografia i vídeos informatius per, entre tots i totes, aconseguir unes festes divertides, segures i sense incidents. El fil conductor d'enguany ha estat la importància de concebre el simulacre com un tot, respectant tots els combats des del primer fins al darrer. També de mantenir la imatge tradicional de la festa en la vestimenta que la caracteritza. Un any més volen tenir la pell de gallina rememorant el que passa del 26 de juliol al 2 d'agost. Però aquesta emoció, senyal que tot ha sortit bé, només l'aconseguirem cuidant i respectant les nostres tradicions. I això és cosa de tots i totes. Molts d'anys i bones festes, gaudiu-les amb el seny i el respecte que es mereixen. Ara sí, Teresa, endavant. Necessitava aquesta cançó per agafar coratge. Gràcies, Ariadna. Després ja t'ho agrairé així com cal. Idò, senyores i senyors, molt bon vespre. El primer que vull fer és agrair la confiança de les persones que han considerat que tinc la capacitat de fer un pregó prou interessant o entretengut. Els vull agrair especialment que m'hagin ofert aquesta oportunitat d'estar davant tots vosaltres en una nit tan especial. I parlant de nits, us puc dir que n'he passada més d'una en blanc d'ençà d'aquesta convidada. I per por de no saber com engirgolar el que us vull dir avui. I ara he de fer un incís. Crec que estarem d'acord si dic que engirgolar, que significa posar, disposar, arreglar o ordenar una cosa, és un verb extraordinari que, efectivament, deriva de gírgola i que s'utilitza per referir-se a l'acció de posar ordre, compondre o encaixar elements, de manera similar a com creixen o s'agrupen aquests bolets en ramells. Primera divagació. Esperem que no em passi molt sovint. No sé dins quin gènere literari es podria inscriure el text del pregó que escoltareu. Supos que en podríem dir memòries d'una professió, denominació totalment inventada, però que segurament s'acosta al que he intentat fer. Si me n'he sortit o no, m'haureu de dir vosaltres. Una de les condicions que em vaig imposar quan vaig acceptar d'obrir la Setmana Gran de Pollença amb una exposició oral en públic fou la d'entretenir i, per tant, acudir a l'essentit de l'humor sempre que fos possible. Però entendreu que parlar d'hipocorístics per afèresi o fins i tot per síncopa, però mai per apòcopa, no dona lloc ni espai a moltes aventures. I un altre incís. Parlant d'humor, i m'haureu de disculpar l'associació d'idees, m'ha vengut a la memòria una de les malediccions o renecs tradicionals més llargs, recargolats i estrafolaris de la cultura popular, que de tant en tant sentia dir a mon pare, a qui avui vull tenir present. Quan volia fer veure que es mig enfadava, ens deia, disculpeu ara, me caguen les vetes do que el somblany do primer pagès que va anar a sellar faus a la somareta de Nostre Senyor Jesucrist, amén.
Ho solia dir amb una mitja rialla. Forma part del nostre refrenyer humorístic, dissenyat originàriament per expressar una molèstia o contrarietat sobtada, d'una manera tan exagerada i creativa que sovint provoca el somriure al lloc de l'ofensa. N'hi ha una altra versió, disculpeu-me, que diu: me caquen les vetes d'aquell somlany d'ho fora viler que va fer un clot on es va plantar la figuera on es va penjar en Judes el dijous sant. Podríem mantenir converses senceres utilitzant només frases fetes, refranys, prèmies i dites. La riquesa de la nostra llengua ens permetria fer-ho sense que es perdés cap matís. Aquesta és una de les qualitats que efectivament comparteixen moltes altres llengües, però vull destacar aquí avui que el català és una llengua creativa i enginyosa, com els seus parlants, i d'aquí que només es pugui ressaltar les qualitats, si deixant de banda els pronoms febles, que són un autèntic calvari per a molts. I fins aquí els parèntesis. M'imagino que no us ha vengut de nou que el meu pregó estigui dedicat a la nostra llengua, la llengua que entre tots hem fet perdurar des del segle XIII fins al dia d'avui. Fer una mica de lingüística descriptiva. Per tant, aquí teniu el resultat del que m'ha anat passant pel cap mentre el redactava. Pot ser amb una estructura una mica particular o poc convencional. Quan l'11 de febrer de 1991 vaig començar a fer feina a l'Ajuntament, la llengua d'ús habitual a la nostra administració local era el castellà, i no ho dic com un retret, sinó per exposar una realitat que es repetia a gairebé totes les administracions de les Illes Balears en aquella època. Vaig arribar amb una llicenciatura de Filologia Catalana de Vall al braç, però sense tenir ni idea de com funcionava un ajuntament. Desconeixia la tipologia dels documents que eren d'ús habitual i en desconeixia la terminologia. Expressions com, per exemple, altre sí dic, que no era més que una manera diferent d'expressar igualment, o també, m'eren totalment alienes. O via de constrenyiment. Crec que ja us podeu fer una idea de com em sonava d'estranya aquesta expressió i de com s'assemblava a una altra que tenia més relació amb un desbaratament de panxa que amb un terme de dret administratiu, que a més està relacionat amb un procediment que segueix l'autoritat administrativa per cobrar. Per tant, un procediment poc apreciat pels ciutadans. Tampoc no hi havia eines ni espais de consulta com els que tenim avui. Els avanços començaren a arribar el 1992 amb la creació del Gabinet de Terminologia per part de la Universitat de les Illes Balears, que és la institució oficial consultiva per a tot el que faci referència a la llengua catalana, segons estableix l'Estatut d'Autonomia, i que va prendre com a model el Termcat, un consorci públic català creat el 1985, sorgit com a iniciativa comuna del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i de l'Institut d'Estudis Catalans, màxima autoritat lingüística de la llengua catalana, amb la finalitat de garantir l'elaboració de recursos terminològics, la normalització de neologismes i l'assessorament terminològic, en un diàleg permanent amb usuaris ordinaris i amb especialistes. Penseu que les llengües estan en evolució constant i, per tant, es perden i guanyen paraules gairebé cada dia, en funció de les necessitats comunicatives que van sorgint o de les que desapareixen. El 1995, la UIB creà el Gabinet d'Onomàstica com a suport per a la recerca i el desenvolupament en el camp de l'onomàstica, que és una branca de la lingüística que estudia els noms propis, ja siguin de l'àmbit de la toponímia, que són els noms propis de lloc, i que em va resultar molt útil a l'hora de normalitzar el nom dels nostres carrers i de la nostra geografia més propera, o de l'antroponímia, noms propis de persona. Puc dir que el Termcat i els dos gabinets creats per la UIB em salvaren la vida, tot i que no evitaren que ficàs la pota, com va passar quan vaig elaborar el vocabulari de restaurants l'any 1995, al qual vaig haver d'incorporar una fe de rates, perquè una de les preparacions gastronòmiques que s'oferien dins aquest vocabulari era l'advocat amb gambes, en comptes de l'alvocat amb gambes. Es pot dir que sense fer-ne comptes vaig promoure l'antropofàgia. Per salvar la situació vaig dir que es tractava d'un error tipogràfic. Així tot, els primers anys els vaig haver de dedicar a assistir a jornades i cursos sobre com es gestiona un servei lingüístic enfocat a la normalització i dinamització de l'ús del català i a l'assessorament lingüístic, organitzats la majoria
per universitats catalanes i per l'Institut d'Estudis Catalans, fins que la UIB organitzà un curs de postgrau de planificació i serveis lingüístics, al qual vaig assistir. A partir d'aquí, diverses institucions de les Illes Balears començaren a treballar en la formació de professionals de l'àmbit de l'assessorament i la dinamització lingüístiques. La meva tasca com a assessora lingüística a l'administració local em va fer necessari haver d'adquirir coneixements sobre llenguatge jurídic i administratiu, un llenguatge d'especialitat que es basa en la tradició jurídico-administrativa de la nostra llengua i també en les tendències i els usos actuals emmarcats en els moviments internacionals de renovació, que afortunadament defensen que els textos que s'adrecen a la ciutadania s'han d'escriure de manera comprensible, sense que per aquest motiu perdin rigor jurídic ni terminològic, ni tampoc validesa legal, tot i que encara ara molts de professionals de l'àmbit jurídic tenen reticències a l'hora d'usar un llenguatge que pequi de ser planer o massa entenedor. A més, els meus coneixements sobre llenguatge tècnic i específic d'una àrea, com per exemple l'urbanisme, amb el qual vaig haver de fer molta de feina, sobretot al principi, també eren prou limitats. Sort vaig tenir de poder disposar del Diccionari de l'Art i dels Oficis de la Construcció, de Miquel Fullan i Llompart. Mireu si el vaig arribar a emprar, que encara en record bé com eren les tapes i el dibuix de la portada. Aquí potser pensareu que al principi estava ben verda, i no aneu errats. No tot foren flors i violes. La terminologia és molt específica i concreta i la interferència del castellà ho feia encara més complicat. Per tant, els primers documents que vaig haver de redactar o traduir em varen semblar obres d'art. Entrava dins un món desconegut, però, i aquí ve la part més increïble i reveladora, aquest món em va apassionar. Triar la paraula adequada per a cada context, simplificar la redacció dels documents per fer-los més entenedors, fer un ús correcte de l'ortotipografia i anar avançant, aprenent, ensenyant. Però no tot és llenguatge administratiu a un ajuntament. Totes les altres àrees municipals també generen textos de la seva especialitat. Així, revisar escrits d'àrees tan diferents com cultura, medi ambient, igualtat, museu, benestar social, escola de música, policia, educació, comerç, fires, esports o festes, entre d'altres, m'ha anat donant l'oportunitat d'enriquir el meu bagatge, no només lingüístic, sinó també de coneixements sobre aquestes matèries. És per això que un de tants aspectes positius de la meva feina és la relació que he anat establint amb moltes de les persones que fan o han fet feina a l'Ajuntament i amb les quals he compartit converses, comentaris, criteris i observacions, fet essencial perquè tot surti com cal. Quan vaig començar, vaig tenir la sort de trobar-me amb persones que tot just iniciar el procés per normalitzar l'ús del català a l'Ajuntament s'hi varen implicar i lluny de posar traves s'hi engrescaren. Puc dir que no s'ha fet cap pas enrere, hem anat avançant amb fermesa i els resultats parlen per si mateixos, cosa que no hauria estat possible sense l'esforç i el compromís de totes les persones que han treballat i treballen a la Casa Gran. Un altre aspecte important de l'èxit de la implantació del català a l'Ajuntament ha estat poder comptar sempre amb la voluntat política dels que han ostentat el govern municipal. I ara no se'n podrà acusar de fer la pilota, falejar, adular, ensabonar, fer la rosca, raspallar, perquè estic jubilada i ja no en trauré res. Els regidors i regidores de normalització lingüística amb qui he treballat al llarg de la meva passada per l'Ajuntament han confiat prou, per bé o per mal, en el meu criteri tècnic i els batlles, i de moment l'única batlesa, han estat ferms en les decisions que s'han anat prenent i en les accions que s'han duit a terme. Però anem a pams. Crec que no podem parlar de llengua sense fer esment al seu origen, a les eines de què està dotada, al seu estatus legal o a la seva essència. Anem ara a l'origen. El català va arribar a Mallorca de la mà dels repobladors que vengueren en Jaume I el Conqueridor l'any 1229. Tot i desembarcar a Santa Ponça, originàriament la flota reial havia previst desembarcar a Pollença, però hagueren de modificar el pla d'operacions a causa d'un temporal. Aquests repobladors varen dur, a més de somnis de conquesta, una nova manera d'expressar-nos i d'entendre el nostre univers, una manera diferent de relacionar-nos, a més d'una manera de parlar que s'havia anat cuinant entre muntanyes, valls i la mà. Però totes les llengües presenten varietats socials, funcionals, històriques i geogràfiques o territorials.
D'aquestes darreres en deim dialectes, perquè cada territori crea les seves particularitats. I a Pollença en tenim una que ens fa molt difícil passar desapercebuts quan ens movem per Mallorca, l'article determinat o definit. Una de les hipòtesis sobre quin pot ser el motiu que a Pollença, en contraposició amb la resta de les illes, no utilitzem l'article salat, pot ser l'origen geogràfic dels repobladors que s'hi establiren. Hem de pensar que en l'època medieval a una gran part de Catalunya s'utilitzava l'article provinent del demostratiu llatí ipse, del qual en derivà l'article salat. Prova d'això és l'existència de topònims dins Catalunya amb l'article salat fossilitzat. Sant Joan d'Espí, Collserola, Collsacabra, Castellsapera, Sant Esteve ses Rovires o Sant Feliu sa Serra, entre molts d'altres. En canvi, en alguns territoris s'usava l'article derivat del demostratiu ille, del qual sorgí l'article que en deim literari perquè fou el que s'utilitzà en els textos escrits i que posteriorment anà desplaçant l'article salat. Si tenim en compte que un dels llinatges més habituals de Pollença és Cerdà, que significa natural de la Cerdanya o relatiu o pertanyent a la Cerdanya o als seus habitants, crec que podrem deduir i gairebé concloure que aquest podria ser l'origen d'una bona part dels repobladors que s'establiren a la nostra contrada. I a la Cerdanya no s'alaven. Però és que a Pollença encara vàrem anar més enllà. No ens conformàrem amb ser l'únic territori de les Illes Balears que no utilitzà l'article salat, sinó que fèrem una adaptació particular d'aquest article derivat d'ille. A Pollença... Perdoneu un moment, tinc la boca més seca. A Pollença l'article definit masculí, el, passà pel procés que en lingüística coneixem com vocalització. Es tracta d'un fenomen fonètic arcaic que consisteix en convertir una consonant en vocal. És el cas de la L, que davant F, Z, B i V passa a pronunciar-se U. Així d'una alfàbia en deim ufabi, d'una alzina, usina, d'una albergínia, ubergini i de salvatge, suvatge. Aquesta vocalització és habitual a Mallorca, però a Pollença, una vegada més, anàrem més enllà. També l'aplicàrem a l'article definit masculí el qual convertirem en U quan precedia qualsevol consonant, uxic, ucap o paraigua. Però hem dit que es tracta d'un fenomen arcaic i que, per tant, ja no està actiu, no té operativitat. Així ara deim alferes i no uferes, albi i no ubi, alberg i no uberg o alfabet i no ufabet, que són paraules que han anat entrant posteriorment i a les quals ja no hem aplicat el procés de vocalització. Com sí que també fèrem en els topònims. És el cas del barcuix, que pronunciam ubarcuix, el madrava, umadrava, o el canada, ucanada. Es pot pensar que fossilitzam l'article pollencí amb el topònim, però no és el cas. De vegades, en l'exercici de la meva professió com a assessora lingüística, m'he hagut de posar forta per evitar l'ús de la varietat pollencina de l'article en la llengua escrita, perquè cada registre precisa de les formes que li són pròpies i adequades. I de la mateixa manera que no podem escriure ubercoll o espeume, tampoc no podem escriure umapa o usomes. Que ningú s'ho prengui a mal, però és que així funcionen les llengües. Passem ara a esmentar les eines de què disposa la llengua catalana. És ben sabut que qualsevol llengua de cultura disposa d'una codificació normativa que recull en una ortografia, un diccionari i una gramàtica. Aquesta és la situació en què es troba la llengua catalana, dotada de les 3 eines fonamentals d'una llengua de cultura, gràcies a la labor de l'Institut d'Estudis Catalans, l'IEC, i a la dedicació de Pompeu Fabra al llarg dels primers 35 anys del segle XX. Fabra, en el context de l'Institut d'Estudis Catalans, va encapçalar el procés d'unificació ortogràfica de la llengua catalana, que va culminar en la publicació de les normes ortogràfiques de 1913. A més de l'elaboració d'una gramàtica, que publicada en primera edició el 1908 amb el títol Gramàtica Catalana, l'IEC va adoptar com a pròpia. I la confecció d'un diccionari, el Diccionari General de la Llengua Catalana, que va veure la llum per primera vegada el 1932. Cal partir de la base que una gramàtica no és només un instrument de tortura que hem d'aprendre i assimilar per poder-nos comunicar amb eficiència, sinó que constitueix la representació d'un model de llengua. El model propi de l'Institut d'Estudis Catalans continuà la tradició fabriana, però anar una mica més enllà. Utilitzar un model composicional. I això vol dir
que s'admet i accepta la variació, ja que per construir l'estàndard comú recull solucions gramaticals i lèxiques de totes les varietats geogràfiques de la llengua, amb la finalitat que els parlants de les distintes parts del territori lingüístic s'hi puguin sentir representats. Aquest model de llengua evita imposar una única varietat regional. El fet que la variació sigui present en la concepció de la llengua en la gramàtica comporta necessàriament acceptar formes alternatives per a un mateix fenomen, de vegades sense prioritzar-ne una sobre una altra i d'altres amb una indicació sobre quan i on és més o menys adequat d'utilitzar una variant o una altra. Ara arribam al tercer bloc, l'estatus legal de la llengua. L'article 4 de l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears, aprovat al febrer de 1983, especifica que la llengua catalana és la pròpia de les Illes Balears. El qualificatiu de pròpia és fonamental per a la formació i definició de la consciència lingüística i també pels seus efectes jurídics, atès que, com diu la Llei de Normalització Lingüística, l'exposició de motius es basa en l'oficialitat segons el principi de territorialitat, la qual cosa li dona preeminència en el seu territori. Però la situació legal de la llengua catalana a les Illes Balears és una mena de muntanya russa. De vegades puja amb entusiasme institucional i de vegades baixa amb pesa per circumstàncies totalment extralingüístiques. Malgrat els canvis de govern i les eternes discussions de cafè, el català continua sent la llengua pròpia de l'arxipèlag i cooficial juntament amb el castellà. I això no és una opinió, ja hem esmentat que ho especifica clarament l'Estatut d'Autonomia. Des de 1986, amb l'aprovació de la Llei de Normalització Lingüística, les institucions balears tenen el deure de protegir i promoure el català. En teoria, això vol dir que qualsevol ciutadà pot relacionar-se en català amb l'administració, sense que ningú el miri com si hagués demanat una encimada amb pinya i olives trencades. Documents oficials, educació, retolació, atenció pública i mitjans institucionals han d'incorporar la llengua pròpia. Ara bé, la pràctica és més entretenguda. Cada canvi polític sembla venir amb un paquet lingüístic incorporat. Hi ha governs que impulsen l'ús del català amb entusiasme i d'altres que actuen com si el català fos una malaltia infecciosa. El debat més constant és el de l'educació. El català és llengua vehicular a l'escola, però això ha provocat disputes recurrents sobre quantes hores, quin percentatge i si és convenient introduir-lo en les primeres etapes d'escolarització. Sort en tenim del personal docent, que és el competent per prendre decisions relacionades amb el seu àmbit d'actuació, ja que sempre ha resistit als embats cíclics que intenten minvar l'ús i la presència del català a l'ensenyament. També hi ha el requisit lingüístic en part de la funció pública. La idea és bastant lògica. Si els ciutadans tenim dret a ser atesos en català, qualcú a l'administració n'ha de saber. Però cada vegada que es parla del tema apareixen titulars apocalíptics que fan pensar que demanar un nivell B2 és equivalent a exigir que alguns professionals recitin Costa i Llobera mentre fa la seva feina. Malgrat les tensions, el català continua ben viu a les Balears, especialment en l'àmbit cultural i en moltes relacions quotidianes. A més, les varietats balears donen a la llengua una riquesa especial, encara que n'hi hagi que puguin arribar a pensar que idò és una marca de cervesa artesana. En resum, legalment el català a les Balears està protegit i reconegut i les institucions han de posar els mitjans necessaris per promoure el seu coneixement i el seu ús i han de fer complir i respectar el que prescriu la normativa. Socialment i políticament viuen un estat de debat permanent en el qual de vegades qui menys sap és qui més parla, un debat que ja hauria d'estar superat, sobretot perquè l'Estatut, que és de 1983, ja ho deixa ben clar. Quart i darrer bloc, l'essència, és a dir, els parlants. Aquest bloc és el més valuós i imprescindible. Els parlants d'una llengua són els que tenen en les seves mans o en el seu aparell fònic la clau per tal que la llengua perduri molts de segles més. Són els que la mantenen viva i en constant i necessària evolució. Però la primera condició perquè això passi és que la sentin seva, la respectin i la mostrin a les generacions futures i a les persones que arriben de fora per fer de la nostra terra casa seva. Aquest és el bloc que necessita de la participació de tots nosaltres i que ens mostrem compromesos i sense por de presentar batalla. Aquesta no serà la primera que guanyem els pollencins. La Llei de Normalització Lingüística diu a l'exposició de motius que cal comprometre tots els ciutadans de les Illes Balears
qualsevol que sigui la seva llengua habitual, en la salvaguarda i extensió de la llengua catalana, dins una situació social en què tots els ciutadans coneguin les dues llengües i assumeixin la defensa i normalització de la catalana, perquè és un component essencial de la identitat nacional dels pobles de les Illes Balears. La llengua no viu només dins el boïb ni entre decrets plens de sigles. La llengua viu al carrer, al mercat, a la terrassa d'un bar, a la consulta del metge i al pati de l'escola. I aquí és on cada un de nosaltres hi té un paper fonamental. Usar-la sempre i no confondre educació amb submissió. Crec en la idea i en el concepte de països catalans, perquè els territoris que els formam tenim una història comuna, una llengua comuna, amb les seves varietats o dialectes o modalitats, esclar, però amb la mateixa normativa. Una normativa que quan es va redactar va agafar trets de cada un dels territoris de parla catalana i els van introduir a l'estàndard comú. Com més parlants té una llengua, més difícil és fer-la desaparèixer, arraconar-la o minimitzar el seu ús fins a convertir-la en anecdòtica. El català a Mallorca és un llegat que ens ve d'antic. No és una obra per admirar un museu, sinó un organisme viu que ens uneix, que ens fa pertànyer a una comunitat concreta i que, sobretot, ens fa compartir i sentir. I com deim sovint, no hi ha mal que 100 anys duri, i hi podem afegir ni llengua que amb seny i ús no perduri. I ara, a poc i en bona lletra, ens acostarem a la patrona, un dels períodes més intensos de l'any i que oficialment iniciem avui, però que de facto ja fa mesos que roda. L'àrea de festes us ho pot ben confirmar. Us puc dir que la meva feina era l'estadi final del procés previ i consistia bàsicament en corregir el programa de la patrona. El programa d'enguany és el primer dels darrers 35 anys que no he revisat, però record que sempre frissava de llegir els escrits de les persones que havien estat convidades a dir-hi la seva, com sé que la majoria de pollencins i pollencines frissen de veure'n el disseny, les activitats, els versos més freqüents, en fi, la representació en paper de la festa gran. La patrona és bulla, sentiment, ofovellera, piquerols, suor, barres i espases. El meu record més ben guardat és l'olor de la llet preparada que feien a Can Moixet. Ens assèiem en una rolada gran a plaça després de l'assaig dels cossiers i ens embevíem un bon tassó, llet fresqueta amb gut de canyella i de pell de llimona. Era el moment de repassar els punts de cada dansa, de comentar si els cossiers havien d'alçar més els braços o de si els genolls de la dama no havien de tocar la falda per poder-la fer voltar sense impediments. I per mi, el meu moment, el moment més emotiu, la inflada de les xeremies dins la parròquia just abans de començar el ball de l'oferta dels cossiers. Són records de joventut que perduren. Any rere any, la patrona ens dona l'oportunitat de fer comunitat, de plegar-nos per celebrar la festa més esperada de l'any, de gaudir-la amb amics, veïnats i parents. Així, fem-la lluir amb la intensitat que es mereix, amb la bauxa que es mereix i, sobretot, amb la llengua que es mereix, que és la llengua en què estan escrits els himnes que tots cantam en aquestes dates i les frases més sentides i emotives dels protagonistes. Que la nostra veu no s'apagui i que entre tots puguem mantenir viva la nostra llengua durant molts de segles més, amb les seves particularitats, amb els trets que la fan tan singular, però emmarcada en el seu espai normatiu comú. M'agradaria acabar així com he començat, amb un agraïment, en aquesta ocasió adreçat a les persones que m'han ajudat a fer camí, família i companys, i un de ben especial a tots els que sou avui aquí. Gràcies per la vostra assistència i paciència. També vull aprofitar per donar els molt d'anys a Aines i Joaquims, i ja que hi som, per fer un petit apunt lingüístic, comentar que l'hipocorístic de Joaquim és Quim, construït per afèresi. I ara ve la música, un element essencial de les festes i que la banda de música interpreta per posar-nos en context i començar a fer bullir emocions. Salut a tothom i molt, molt bona patrona. Sento que el cor ja no para de bategar i diu que
Bon vespre a tothom. Teresa, gràcies. Gràcies per la teva feina durant tant d'anys, pel teu compromís, per la teva actitud sempre, i malgrat no t'ho dic per fer-te la pilota, ja que hi som, t'enyoram, i t'enyoram i t'enyorarem. I simplement a vosaltres, moltes gràcies per estar aquí. A la gent que ha sentit aquest pregó online també, moltes gràcies per escoltar-lo. I simplement dues paraules. Hem de viure la festa amb intensitat, amb ganes, amb il·lusió, perquè realment la vida sense festes no és vida. I creiem que a Pollença, tantes festes que tenim, ajuden a fer poble. Per tant, hem de viure aquesta patrona, com sempre, amb respecte, amb dignitat, amb llibertat, amb alegria, amb il·lusió i amb seguretat. Aquesta és l'única forma de fer de la patrona una festa singular, una festa única que vivim i la vivim intensament. Per tant, molts d'anys, bona patrona i moltes gràcies.